Bona tarda. Des d'aquesta mitjanit ha entrat en funcionament la velocitat variable als trams de la C31 i la C32 que van des de Castelldefels a Barcelona. Avui, molts conductors que anaven a la ciutat comtal a treballar o venien a treballar a Gavà ja s'han hagut d'ajustar la velocitat que marcaven els senyals lluminosos que s'han anat instal·lant durant els darrers mesos. L'objectiu és reduir els accidents, les congestions i la contaminació. Aquest matí els senyals lluminosos de l'autopista del Garraf i de l'autovia de Castelldefels marcaven 80 km/h com a velocitat màxima. Però des d'avui, segons el nombre de vehicles que hi circulin i els nivells de contaminació, aquesta velocitat màxima pot variar fins a arribar a una velocitat de 40 km/h. L'objectiu d'aquesta nova mesura del Servei Català de Trànsit és gestionar la circulació per tal de reduir accidents, embussos i contaminació. Entre els 80 km/h de límit màxim i els 40 que marca el mínim, un programa informàtic determinarà la velocitat adequada i farà que els canvis es visualitzin amb un parpelleig durant 10 segons. Aquesta mesura ja s'aplica a diversos països de la Unió Europea amb èxit a les entrades a les grans ciutats. Tot i això, hi ha veus crítiques amb aquesta iniciativa, sobretot pel fet que no es pugui variar la velocitat a l'alça en aquelles hores de menys circulació. Perquè aquest sistema funcioni, s'han instal·lat diverses estacions de presa de dades, 175 nous senyals lluminosos, així com l'adaptació dels radars a la velocitat variable que garantiran el compliment de la mesura. Durant els propers 2 mesos, aquest sistema funcionarà en període de proves i, per tant, no se sancionarà fins al 15 de març en cas que no es respecti la velocitat que indiquen els senyals lluminosos. Tot i això, els conductors que superin els 80 km/h seran sancionats igual que fins ara. Aquests 2 accessos s'han triat per començar la implantació d'aquesta mesura per 2 motius. En primer lloc, perquè el 52% dels vehicles que entren a Barcelona ho fan per la C31 i la C32. I en segon lloc, perquè és per on s'arriba a la ciutat des de l'aeroport i, per tant, és encara més necessari descongestionar el trànsit. Cap al mes de setembre d'aquest any es preveu que s'apliqui la mesura a l'accés de Barcelona per la B23, mentre que les entrades del nord no fixaran els límits fins l'any 2010.